El veïnat del barri Gaudí té fins al proper dilluns 23 de maig per omplir de firmes un full de petició perquè torni al servei d'atenció mèdica al barri, un servei que no s'hi ofereix des que va tancar el dispensari amb l'esclat de la pandèmia. El passat dia 12 de maig es va celebrar una assemblea oberta que va acollir a uns 90 veïns per analitzar la proposta de la Generalitat. Els últims moviments per part de la Comissió de Salut del Parlament deixen clara la intenció de reobrir el consultori després d'una reforma de l'espai amb una partida de 30.000 euros. Amb el desplaçament de personal administratiu que ajudi en l'àmbit de tràmits digitals a través de CatSalut i de personal sanitari sense el servei mèdic que sí s'oferia abans del tancament i que reclama la ciutadania. Per tant, la idea és que hi hagi un treballador social, un administratiu, un infermer i un psicòleg. Suposo que és algo que ells fan en diversos llocs, perquè hi ha diversos llocs, pobles i tal, que ja ho han fet, aquest model. Suposo que, a veure, és com tot, canvia el model, doncs, bueno, fem això, fem aquest model. Potser arran de la pandèmia volen fer aquest model, no ho sé, però, a veure, s'ha de mirar la necessitat real del lloc on vols fer un model. Que, a veure, que posar el psicòleg, posar infermera, posar... que això va de conya, jo no ho dic que no, però és que, a més, posa el metge. O sigui, tot el que sigui sumar, perfecte. Ara, tindre un metge, és el que fa falta. L'assemblea es va produir després que l'Associació de Veïns i del Pla Comunitari del Barri i del Casal de la Gent Gran es reunís amb la representació del CAP Llibertat, centre d'atenció primària de referència per al barri, al qual la gent gran ha d'acudir-hi principalment amb l'ús del transport públic. Actualment el barri pot gaudir del servei d'assistència mèdica a domicili.